la segona part, que són les cireres, que són fonamentalment totes les cireres que hi ha, moltíssimes varietats, com també de l'albercoc, provenen de dues espècies molt pròximes, botànicament. La cirera dolça, algunes amb rabet i altres sense rabet, duen les picotes, perquè quan l'agarres se queda el rabet enganxat, no té major, són cireres dolces. I després tenen les cireres àcides, que són una altra espècie, la de datus, que també es diuen guindes. Les guindes generalment es prenen preparades, tractades en algo, és més freqüent menjar directament la cirera que no la guinda. O menjar, no passa res, és un poquet àcida, però senzillament el que fan en la guinda és posar-li alguna cosa més per a millorar el sabor. Qui du les cireres? Les cireres passa com en els albercocs, no són originàries d'ací, d'esta part de la Mediterrània, i la duen de l'altra banda de la Mediterrània, d'Àsia Menor. I la duen, se suposa, o se li atribueix el portar-les aquí, a un general romà, de l'any 74 abans de Crist, un general que s'enfronta a Mitrídates, el rei del Ponto, ese que se prenia veneno a poc a poc, per a preparar-se per a no ser envenenat. Quan torna d'allà, d'Àsia Menor, du algunes fruites que ha conegut i les introdueix a Roma. I era el tio que feia els banquets més exquisits i el millor de lo millor sempre t'ho trobaves en casa de Lugo. Jo què sé, llengües de tauladí rebossades en ou, jo què sé, coses de xestines raríssimes, pamba. Bueno, me lo acaban de inventar, era su padre. Era una de les plans normals que acaban tauladí i llevaven la llengua. Jo què sé. El que havia que dir és que tenia fama de ser la persona en uns gustos més depurats, més exquisits. Tenia el millor cuiner de l'època, que després va fer un llibre, un dels primers llibres de cuina, i és també cèlebre perquè en un moment donat ell, que estava habituat a fer els banquets més grans, més suntuosos, li encarrega al seu cuiner que li prepare el millor que se li pugui ocórrer i no sé què. Aquell li diu, bueno, i qui vindrà avui que hem de preparar el millor dels banquets? I no ve ningú. Avui, lúcul, sopa amb lúcul. Jo soc el mi. Entonces, el millor de lo millor de lo millor. Lúcul. Aquest lúcul introdueix les cireres i li diu a Xina cireres o paregut Seràsum, perquè provenien d'una població d'Àsia Menor que li diuen així, Seràsum. Això passarà a Seràsum, de Seràsum a Cirera, Cereza, Cireja, tot el... Sí, després canviar respecte a la paraula original, que el que indica és un topònim, el lloc d'on ve aquesta fruita. Aquí on més ha triomfat ha sigut a la vall de Gallinera, les valls de l'interior muntanyós, en el que allí, quan vas, fins i tot el paisatge és bonic, quan està tot florit i vas passant d'aquests camins, tots els cirerers blancs, una estampa preciosa, quan és el conjunt del paisatge tot tornat d'un blanc més intens encara que el dels ametlers, i que, en fi, enseguida el reconeixem, a la vall de Gallinera, com en la vall del Jerte allà a Extremadura, o, per què no dir-ho, Japó, on el paisatge típic de Japó sempre és tindre allí cirerers. És una festivitat que tenen extraordinària i que també en un moment donat, l'any 1914 o per ahí, envien un bon grapat de cireres a Washington com una cosa d'homenatge i de reconeixement mutu i en Washington també és un lloc on els cireres abunden extraordinàriament i conformen part del paisatge urbà de Washington. No, que a nosaltres la vall de Gallinera en diferents varietats, la Burlat, la Planera, la Pilagua, el Nadal, Picota, i varietats de picota amb bruners, pico negro. Que el que tenim és varietats, qualitat i demés. I a més, la cirera passa també com en l'albercoc. No únicament es pren crua, es pot prendre d'altres maneres. I una d'elles, de luego, és fer-les amb xocolates, bombons en cirera, és un clàssic, o bé fer-ne el licor, fermenta les cireres, el sucre que té la cirera fermenta,
després d'estiles, i aquest licor és un licor de certa graduació, i són els Kirsch o el Maraschino, el Kirsch d'Àustria, de Suïssa, d'Alemanya, són Kirsch, Kirschwasser, és aigua de Kirsch, i en Itàlia, Eslovènia, Croàcia, aquella zona de com veieu, els Maraschino. Són Kirschwasser, begudes, Kirschwasser, que és Kirschwasser, vol dir aigua. Una altra cosa important de la cirera és que forma part de nombrosos quadres. La pintura ja vol dir que no és únicament una qüestió de menjar o beure o d'històries o noms. És que algunes de les fruites estan en quadres extraordinaris, bellíssims. Aquesta mateixa de l'esquerra és d'una pintora, una de les escasses pintores, dones, que formen part de l'elit de la pintura de l'època del Renaixement i l'inici del barroc, que seria Artemisia Gentileschi, que té una Madonna con Bambino, malauradament aquí no es veu bé, són cireres. La mà del xiquet. El xiquet en les cireres, i en certa mesura, la pintora quan pinta això, el mugró de la mare també s'assembla a una cirera. I el xiquet té les cireres, també se li diu la Madonna de les cireres, el Bambino en cireres. O este de Manet, l'Enfant dels Cedís, el xiquet de les cireres, són quadres de la història de la pintura amb la cirera com un dels coprotagonistes. Malauradament és que no sé... Ghirlandaio, un dels pintors del Renaixement, té un quadre, la Santa Cena, l'últim sopar, en el que, curiosament, i tot i que la Bíblia i els evangelis parlen de cireres, tota la Bíblia no apareix en les cireres, però és un menjar tan exquisit que Ghirlandaio no resisteix. I diu, home, encara que no diguen res l'evangeli de quan estan sopant i de més, jo en la taula, el postre, s'inventa, clar, no se pot inventar algú, aquí ha dit que no havia cireres, el que no diga que no hi havia, no vol dir que no n'hi haguera. És la manera de justificar-ho. I aquí estan les cireres, també, aquí estan cireres, són cireres. Cosa curiosíssima. És l'únic quadre, que jo crec, en el que la Santa Cena té cireres en el que és la taula i és com si estigueren menjant-les de la manera més normal. El postre, sí, el postre normal. Uno dels grandíssims pintors de natures mortes, bodegons, és Meléndez, i Meléndez té un quadre en el que posa cireres. I la cirera, clar, és tan atraient. És que la coloració i el propi contrast d'ella mateixa, del color de la fruita, amb les fulles. I el vercó. Entonces tens allí, pataplom, les cireres. El bodegó de Meléndez. O este altre retrat, de Lady Coningsby, i pa Coningsby, també en les cireres. Agafa l'estrella de la pintura i les cireres apareixen més que el que un diria, diguem, a l'azar, les fruites. És una fruita, diguem, que té encant, que apareix. I a veure, alguns d'aquests pintors, en més d'un bodegó, fan aparèixer les cireres. I passem al tercer dels fruites, els nísperos. Sí, me digo. Lo de caerse de un himno, ¿sabes? Sí, no. Hay una, no sé exactament per què. L'únic que, jo també he pegat a voltes això, caerse d'un himno. No sé de quan és aquesta expressió, l'únic que sé jo d'algú que estava en un guindo i es va caure és un corresponsal americà d'un dels periòdics de Washington en l'època de la guerra de secessió americana, en què en una de les batalles importants ell, per a veure-la des de dalt, com diu, puja a un cirerer, no sabia si era un guindo o tal, puja a un cirerer i en les explosions i tal, pum, se pega un bac. Si això té que veure el cas d'un guindo, d'alguna manera, no tinc ni idea, i és una bona, però és que me sona com, diguem, massa distant, com per a que aquí tinguem aquesta expressió, però una volta llegint coses sobre la guerra de secessió americana, i este recorda, diu, va tenir una certa fama perquè puja a l'arbre, que era un cirerer, perquè a voltes
llegint una cosa que no té res a veure en plantes, te trobes que fan un comentari lateral i dius, em va passar també en el cirerer, llegim una història de la guerra del Vietnam. En un moment donat, els vietnamites fan una mena de pou de màquines de Saigon, penetren a l'ambaixada americana, estan a punt de conquerir-la, després els americans les refusaran i tal. Crec que és l'ofensiva del Tet. Pues bé, havien preparat ells una mena de llançagranades especials, se l'havien fabricat ells, peguen un estoc contra on estan els marines, allí atrinxerats dins de l'ambaixada, rebenta tota l'habitació i diu la crònica. I l'únic que se va salvar, i no va ser descrit, va ser, tot i l'explosió, tot el marc de la porta de l'açò, que era de fusta de cirerer. Això hi ha gent que li gusti, no ho vaig anotar. Això què són? Les qualitats d'aquesta fusta, que el que no aguantaven els maons, la paret, eixa sí que aguanta vibracions intenses. Però són coses d'aquests detalls en la història que te passen per davant i com estàs pendent de coses que tinguin que veure amb plantes, això crida l'atenció, encara que en aquest moment estàs llegint batalles, però coses d'aquestes. Però en fi, controlarem un camp perquè no sé d'on prové aquesta expressió. Però el guindo i el cirerer és el mateix, no? El cirerer és l'àcid, el cirerer àcid. El cirerer és cirerer dolç. I el guindo és el cirerer àcid. És dir, la diferència està en que la cirera... No sabia que era el cirerer. Sí, és el mateix, el guindo és un cerezo. Sí, i té un sabor diferent, vamos, sí. Però els dos són tradicionalment cerezos. Dentro del paquete de los cerezos. Sí, n'hi ha guindos plantats per així. Sí, exacte, és més agradable. Esa és la característica que diferencia uns i altres. Després el que sí que s'han fet ha sigut creuaments, híbrids, i entonces això, saps? Híbrids, després híbrids reforçats per un altre creuament en la planta original de la cirera, agarrar també de silvestres, s'han fet moltes coses d'aquestes, però el guindo en principi seria una cereza àcida, per dir així ràpid. Y hay un pacharate que fuera a Navarra, hay un pacharate. De un altre prunus, d'un prunus també, el prunus espinosa, però és, diu aranyó, o en castellà endrino. Bueno, l'endrina és el fruit, l'endrino és l'arbust. I en això es posen anís i es trau olors, aromes i demés i fa el patxaran. És un altre prunus, però en aquest cas és un prunus que no es menja, a més. És massa xicotet. I és el que fa patxaran. Com el cafè, ja. Sí, una cosa de... La cirera de cafè. Sí.